que tots es trobaven que parlaven llengües diferents, no s'entenien. I van dir, fem un idioma que ens entenguem tots. I hi ha un conte, si voleu us l'explico, un conte fet així, alguns ja el sabeu, que sí, el dels indis. Provem, a veure si ens en recordem. Va. Diu així, comencem. Diu que el gos, ho heu de fer, que si no llavors no us sortirà, ho heu de fer tots, perquè és allò de practicar la memòria. El gos, primer ho direm parlant, però és que després ho farem sense dir res, per això hem d'estar atents. Era amic del llop. El llop es va fer, el llop li va dir al gos, ves al poblat dels homes i roba'ls el foc. El foc, perquè els homes tenien el foc. Molt bé. El gos va anar al poblat dels homes. Quan hi va arribar, li va venir una gana. Quina gana tenia el gos. El pèl a panxa. L'home li va donar de menjar al gos. I el gos es va fer amic de l'home. I es va quedar al poblat dels homes. I es va oblidar de robar el foc. I el llop, com es va quedar el llop? Sabeu com es va quedar el llop? Enfadat. Enfadat, amb un pam de nas. I s'ha acabat. Ara ve el bo, per això. Ara ve el bo perquè l'hem de fer sense dir res. Anar-lo dient per dintre sense dir res. I anar fent els gestos. Provem? Va. 1, 2, 3, 7.